Esteu silenciats. Vale, ara sí, no? Ara sí, compartim, perfecte. Bona tarda a tothom. Estem compartint la presentació i en principi la idea és explicar-vos el model que tenim des de fa uns anys d'avaluació de l'experiència del pacient a les consultes externes. És un model que és un model d'èxit, podríem dir, doncs perquè ja està consolidat. Fa uns anys que fem aquest model. I és un model que ja, com veureu, és molt complet en el sentit d'exploració, d'avaluació i també de resultats, no? Llavors, una miqueta el propòsit de per què fer aquest tipus d'avaluació a les consultes externes és per objectivar oportunitats de millora i sobretot des d'una perspectiva de l'experiència del pacient, no? I en aquest sentit, volíem preguntar als pacients com millorar la seva experiència amb les consultes externes i aprofitar aquesta experiència per reordenar espais i també unificar les diferents seus que tenim a les consultes externes, no? La seu Villarroel, la seu Plató i la seu Maternitat. Llavors, això també creiem o pensem que pot redundar a millorar l'experiència professional. I finalment sempre doncs, apostem per avaluar i implementar aquelles millores que podem trobar. En aquest sentit, el nostre model, que ja tenim bastant consolidat, es tracta de fer una sèrie d'exploracions o de metodologies, que són els grups focals. A vegades ho complementem amb alguna entrevista, sempre fem observacions a les diferents seus i ho acabem complementant amb unes enquestes que es llancen cada any a les consultes externes, unes enquestes que són massives, que contesten moltíssimes persones i que tenim una bona fotografia de com és la situació i quines àrees podem objectivar de millores, no? I el nostre focus sempre és identificar les necessitats no cobertes que poden comentar els pacients per implementar millores. Una miqueta aquest seria el procés, no? L'avaluació, la identificació de necessitats i la implementació de millores i seguiment. I tot això, aquest seria una miqueta el calendari o el programa com fem aquestes observacions, aquests grups focals i aquestes entrevistes, no? Bé, no entrarem en tot de detall, però fem grups focals de professionals que també fem amb pacients, els fem a diferents seus. Cada any fem aquesta avaluació, acabem fent una enquesta per avaluar els resultats i fem una jornada de tancament que després us explicarem amb una miqueta més de detall i que és per prioritzar aquells suggeriments que surten cada any, no? Aquest seria un resum de tots els projectes que s'han anat identificant, no? Des del 2021 al 2023, com podeu veure. Hi ha un total d'aproximadament 20 projectes cada any, no? Hi ha algun any que surten més projectes, altres una miqueta menys, però que surten projectes que s'acaben implantant cada any, no? En total hem identificat 60 propostes, no totes es poden fer, però la majoria sí que es poden acabar fent. I d'aquestes propostes n'hi ha de millores a nivell d'infraestructures, però també hi ha millores tecnològiques i propostes organitzatives, no? Tot això al llarg de l'any, amb la comissió de seguiment de les consultes externes, es van implementant aquestes millores segons la factibilitat. Això seria una miqueta la distribució de les observacions, grups focals i entrevistes que s'han fet l'any passat, no? Distribuïdes al llarg de l'any. Com veieu, estan representades les tres seus. I una miqueta, doncs per dir d'on venim, no? Venim que el 2018 es va fer un estudi previ amb grups focals en pacients. A partir del 2019 es va començar aquest model. Això es va activar amb les consultes externes després del Covid i ara ja hem consolidat aquest model i aquesta avaluació i any rere any anem implementant aquest model d'avaluació. És un model que és molt complementari en el sentit que fa servir diferents metodologies, com els grups focals, les observacions, i amb això tenim una visió molt més completa de totes les propostes i que ens fan els pacients, no?, de millores.
i una miqueta amb tota aquesta metodologia que vam consolidant amb el tema de les enquestes, que és la que ens dona una informació més generalitzada. Sempre al final, bueno, des de fa un parell d'anys, fem una jornada, un taller de tancament, on s'exposen aquelles millores, es fa un taller de cocreació o de priorització amb els pacients i surten una sèrie de millores que són les que prenem de punt de partida per l'any que ve començar a fer accions estratègiques. Aquesta metodologia és útil perquè integra diferents mons i participen pacients i participen professionals. És molt pràctica de fer, vull dir que amb unes accions anuals podem treure molta informació, és factible i és escalable a altres serveis. Per això ens sembla que és una metodologia molt àgil per poder implementar projectes i millores. I ara passem als resultats del taller que us explicava Carmen Banyos. Hola, bona tarda. El dia 1 de desembre es va celebrar la jornada millora de consultes externes. Què pretenem amb la jornada? L'objectiu, sobretot, és retre comptes a l'organització i a tots els participants, fer un seguiment de les millores i després poder trobar i implantar projectes de millores. Van participar al voltant de 40 participants formats per voluntaris, pacients i professionals assistencials i no assistencials de tots els perfils i de les tres seus. Abans hi havia una prèvia, es van preparar amb el mail informatiu de recordatori de la jornada. Tots els participants, voluntaris, pacients i professionals van rebre el que era la presentació amb els resultats i el que era el guió de la jornada de treball. Però, a més, amb la col·laboració d'Atenea Solution, que és l'assessoria que ens fa recolzament per molts temes, es van preparar tres pòsters, un per cada una de les millores que s'havien de tractar, que ja tenien els posis impressos i així doncs, facilitaria molt més i seria més operativa i dinàmica. Aleshores, la metodologia seria, es van formar tres grups de treball, cada un focalitzat en un aspecte. Un en l'aspecte tecnològic, altres en serveis i infraestructures i un altre en aspectes organitzatius. La primera dinàmica era treballar, analitzar els aspectes que s'havien identificat amb els informes dels darrers tres anys. Es debatia la importància de cada un dels aspectes i aleshores es prioritzava en base amb aquells que per cadascú tenien rellevància i després es consensuava. Després, la segona dinàmica era identificar i definir projectes. Es van mantenir els tres grups de treball, els mateixos components, i cada grup identificava possibles projectes pels aspectes prioritzats a la dinàmica anterior. Un cop identificat, s'havien de definir dos projectes. Tipus quick win, un altre projecte de desenvolupar a mig i llarg termini i un altre projecte innovador. Aquí veieu dues imatges amb els pòsters, veieu en la superior, la part esquerra, amb el que era els pòsits ja preparats a les necessitats que s'havien detectat. A la part dreta, el que anava treballant. I a la part inferior tenim ja la priorització de major a menor que feia cadascú dels grups. Els projectes identificats i definits amb el que eren els aspectes tecnològics importants. El QuickWin, que és facilitador i econòmic i fàcil de després medir el resultat. Per exemple, s'havia detectat que calia més endolls, que a la citació que ha tingut una millora en el desenvolupament, sobretot necessitava, per encara ser més clara, tenir una icona per identificar la visita presencial i la telefònica. Després, bueno, que amb alguns gestors de cues doncs, et donen tiques a totes les plantes o seus on no tens cita i això porta confusió. I després, per exemple, els ascensors de la consulta externa, que per temes de manteniment, d'ecologia i de sostenibilitat, doncs no funciona tot el dia, com s'ha allargat el que és l'activitat en horari de tarda, que sisplau doncs, es van demanar que tingués en funcionament tot el dia. A mig termini, important és que hi hagués
una aplicació semblant a la que hi ha a l'Esintrac de Quiròfan on es pugui visualitzar el temps d'espera abans d'entrar a la consulta. Després, amb el tema de millorar l'acompanyament d'àrees com la salut mental a través de xerrades, activitats impartides per estudiants universitaris, etc. I com a element innovador, implementar una sala d'espera enfocada a millorar el benestar. És a dir, ara, per exemple, a la quarta planta de la consulta externa del carrer de la Seu Villarroel, al carrer Possibilitat 161, a l'ala Casanova, estan les consultes externes de l'Institut del Càncer i Malalties de la Sang. Aleshores, s'està fent ara mateix una reforma que és transformar l'espai en un espai més confortable i humanitzat de cara als pacients. La identificació de projectes organitzatius, disminuir canvis constants, però això ja és organitzatiu amb els administratius, avisar del temps d'espera també mitjançant l'aplicació. Un tema molt important i que ja tenim calendari per començar a tractar són els temes de la interrupció voluntària de l'embaràs, una pèrdua fatal, i recollir tot el que és poder diferenciar espais com que faciliti la vivència de les persones i de les famílies que estan afectades. Després, també s'està desenvolupant un sistema perquè detectar la poder sol·licitar i reduir les demores a les esperes a les ambulàncies. I, després, a nivell de serveis i infraestructures, millorar infraestructures infantils, a què ens referim també demà mateix tenim una reunió per millorar el que és l'àrea d'espera del servei de psicologia infantojuvenil. Després, manteniments preventius per a millorar la seguretat a les consultes. Tot això sempre amb una visió transversal, tant a la Seu Villarroel, Seu Maternitat i Seu Plató. Després, hi ha consultes, com per exemple a les àrees de l'IPN, de l'Institut Clínic de Neurociències i Psiquiatria, on hi ha un funcionament per si hi ha una situació de conflicte, però demanàvem millorar la seguretat a la millor amb un motor de pànic. I després fer una bústia més accessible per recollir les veus del pacient. El tema de mitjà termini, què fem amb les mampares que es van instal·lar arrel de la pandèmia Covid. Després, treballar la senyalística, que també estem amb ella. Aquesta setmana també tenim una reunió amb la direcció de comunicació i l'empresa que ha treballat tot el que és la nova marca. I tant com puguem, millorar el confort de diferents espais, tenint aquestes en compte necessitats particulars dels pacients que s'atenen. I altra, com a projecte innovador, visites telefòniques concentrades en les hores pics de la sala d'espera. Aquí també hi haurà una nova àrea que està en obres per dotar un espai amb 7 despatxos per poder fer videotrucades. I ara deixo la Marta. Molt bé, m'haureu donat un cop de mà i anar passant les llibres. Sí, l'he passat. Sí, sí. Vale, gràcies. La idea era, en aquesta fase d'avaluació, sempre l'últim element és completar l'avaluació amb una enquesta passada als pacients que es visiten a consultes externes dels diferents serveis i de les diferents seus. No? Per fer-ho, la metodologia que vam fer es tracta de recollir tots els contactes que estaven a les seus i filtrar una mica la seva procedència, no? Procurar que fossin pacients visitats a una sola seu perquè ens poguessin distingir diferències. Si passos que es visiten a dos seus poden ser interessants, però ens interessa saber si una opinió fa referència a una cosa que succeeix a la Seu Villarroel o a la Seu Plató. Evidentment, altres criteris de curatatge, com treure els èxitus i de més. Llavors, l'any 2022 es va enviar l'enquesta a una mostra representativa que es va seleccionar, i el 2023 s'ha fet un enviament més massiu per intentar acumular un nombre de dades més gran que ens permetés veure
com reaccionaven les preguntes que estàvem fent. Aquestes dades d'aquí no estan actualitzades perquè són el primer tall, nosaltres vam fer l'enquesta i vam enviar un recordatori. Les dades que veiem aquí 2022 sí que són completes, els percentatges de resposta complets, i el 2023 són els percentatges de resposta en el primer tall. És a dir, a l'actualització en la que estem treballant ara tenim uns percentatges que són gairebé calcats als de l'any anterior. No? Aquí cal tenir en compte que aquest enviament d'enquestes fa, entre comentes, sense preparació prèvia. És a dir, un pacient que s'ha visitat a consultes externes al llarg de l'any rep una enquesta i és en fred, li demanem que participi valorant el servei. Les enquestes són sempre anònimes, de manera que sempre garantim que no pugui haver traçabilitat. És a dir, d'una resposta nosaltres recuperem, no podem saber quin pacient ens l'ha fet. Sí que per poder definir quins està o quin perfil de pacient ens està reponent l'enquesta, fem una sèrie de recuperem una sèrie de dades demogràfiques. Això ens permet descriure la mostra del que estem fent. Crec que les demogràfiques no les tenim previstes, però bueno, després d'aquestes demogràfiques el que ens permet és comparar una mica amb la mostra real i veure si hi ha algun biaix, perquè amb totes les metodologies l'enquesta també pot tenir certs biaixos, entre el qual el més evident, que és normalment el que ve del GAP generacional, que és el GAP aquest amb la connexió, no? Que assumim que no hi ha tanta connectivitat, sobretot en els pacients que van de més de 70. De totes maneres, en la nostra experiència, sí que és veritat que hi ha un petit... decreix una mica el nombre, el percentatge de pacients amb més de 70 que responen respecte al percentatge de pacients que es visiten, però no és tan exagerat com esperaríem per la bretxa digital o pel que assumim que és la bretxa digital. No? Llavors, bueno, això ens permet veure que una mica més o menys quin perfil de gent ens està responent l'enquesta i anticipar certs reaccions. El que preguntem en aquesta enquesta són mesures genèriques de la seva experiència en les consultes externes. Aquí es veuen una sèrie de factors que avaluem, com poden ser des de la confiança en les habilitats dels professionals, pregunta referent a l'espai, l'eficiència de l'ús del temps o la puntualitat. No? Després també, a la següent diapositiva, veiem que també valorem preguntes específiques de consultes externes. No? Algunes són reiteratives o se solapen amb les preguntes anteriors, però les anteriors serveixen per fer una comparativa general de com es dona el servei. I aquí ja volem identificar aspectes concrets de consultes externes. Aquestes preguntes que s'han fet ad hoc, evidentment, surten de la informació obtinguda en els grups locals, en les observacions dels diferents anys. No? De manera que el que volem és veure que fem servir aquestes metodologies que tenen una convocatòria de pacients i que sempre ens queda el dubte, no?, de fins a quin punt són rellevants. Això ho solucionem amb el taller de participació i després fins a quin punt són generalitzables, és a dir, quants pacients ens trobaran que donaran la mateixa opinió o tenen una percepció semblant. Llavors, l'enquesta ens ajuda a contextualitzar les dimensions que detectem a través de les altres metodologies. No? El que veiem és que ens quadra bastant amb les mesures genèriques d'experiència, però més ens permet també, o ens permet a partir d'ara també, comparar-nos any a any i veure si totes aquestes iniciatives que estem implementant doncs podem medir algun efecte a través d'aquesta metodologia. Llavors, un altre aspecte que també medim, que és un especial interès per les consultes i per l'hospital, és fent preguntes sobre l'ús del Meu Clínic. El Meu Clínic és la plataforma de l'hospital, l'aplicació per comunicar-se amb els pacients. Bàsicament s'hi pot consultar informació de la visita, informes d'alta, programació, etc. I també algun tipus d'informació formativa o, en el cas de que estigui ben regulat, altres enquestes que serveixin per un seguiment personalitzat. No? Això sí, ja seria el tema de prompts i seria una altra història. Llavors, el que nosaltres medim, i aquesta sí que la vam poder fer any a any, vam intentar medir l'ús del Meu Clínic i el que veiem és que d'un any a l'altre l'ús del Meu Clínic creix de forma bastant constant, és a dir, el 2022 4 de cada 10 pacients feien servir el Meu Clínic, ara ja ens estem acostant a 5 de cada 10, per tant, les campanyes estan funcionant i d'alguna manera, fins i tot amb el sotrac que vam tenir el març de l'any passat, hem pogut recuperar el ritme i fins i tot posar-nos més per endavant, no? Si estem promocionant-nos el Meu Clínic. La següent diapositiva veiem més o menys per què el fan servir
Hi ha molta gent que el fa servir per recuperar informació sobre la seva malaltia o que té la intenció de fer-ho. I també vam veure que hi ha un paquet de gent que ens indica que ho fan servir per altres coses, no? Altres funcionalitats, a part del consulta d'alta, consulta d'informe d'alta i programació de visites. Llavors, a la següent, això, també els demanem la percepció d'utilitat, no?, que tenen al meu clínic, és a dir, perquè tu pots fer servir l'aplicació o pots dir que la fas servir habitualment, però que no tingui la sensació que t'està servint de massa, no? I el que veiem és que tant això de 2022, la percepció d'utilitat és molt alta, és a dir, tenim un 95% que ens ho categoritzen amb 4, 5 o 6, fent una escala de 1 a 6, on 1 és gens útil i 6 és molt útil. O sigui, les valoracions que serien positives quedarien en un 95%. A més, veiem que fins i tot gairebé la meitat ens diu que és molt útil, ens dona la màxima categoria, per tant, entenem que els pacients que fan servir el meu clínic el perceben com a útil, per tant, val la pena seguir promocionant aquesta eina i fent bona la seva implementació. A més, veiem que de cara a 2023 fins i tot aquestes percepcions han augmentat, no? Veiem que el percentatge de sisos millora, no? I també si fem la mitjana del resultat també està una mica per sobre respecte a 2023. Per tant, també veiem que la feina aquesta de promoció que s'està fent, de noves aplicacions i de noves característiques que s'afegeixen al meu clínic, doncs sembla que té una bona rebuda per part dels pacients. I crec que acabàvem aquí l'enquesta, oi? Sí. Gràcies. Sí. Moltes gràcies, don Fernando. Bé, i ara com continuem, no? Fruit de tota la feina que s'ha fet tots aquests anys, no? Que a més ha participat moltíssima gent a l'hospital, l'any 2023, són, l'altre dia feia així números molt grossos, però són més de 120 o 130 persones entre tots els grups professionals i voluntaris i pacients, no? Entre grups locals, observacions, la jornada de tancament, seguiments que fem, no? I com ens reunim. Bueno, us vam plantejar que amb tot el que havíem recollit, no? Què fèiem i com ho fèiem, no? I bueno, crec que està molt consolidat. Vam començar, bueno, l'any 2020-2021 amb post-pandèmia, no? I és una feina que ara els professionals i els voluntaris, els pacients demanen, no? I aquest any ens va passar, no? Jo, quan ho dic, quan vam demanar gent per participar, bueno, vam tenir que ampliar els grups perquè hi havia més gent del que nosaltres havíem previst, no? I això la veritat és que vol dir que a dintre de l'organització, doncs, està calant, no? Què ens plantejaven com a objectius per 2024? Una de les coses que va sortir, no?, a la reunió de tancament, fer el seguiment del que hem fet, no?, i veure com va evolucionant i si s'ha de revisar alguna cosa, no?, del que hem fet, d'aquí 61 projectes, no?, i 51 que s'han posat en marxa cada dia la doctora Rubió, i donar feedback a l'organització. Ara ho estem fent, però hem de donar feedback aquí, tenim de donar feedback a la nostra comissió d'usuaris i pacients a través de l'intranet i també, doncs, publicar, no?, què fa el clínic a nivell de l'experiència pacient a la consulta externa. Bueno, repensar com desenvolupàvem aquest model de valoració anual a la consulta externa, no?, si teníem que fer el canvi, algun canvi amb el model. Vam fer moltes reunions després de la reunió de tancament del desembre, almenys estem al febrer i crec que hem fet 4 o 5 reunions, sí, no?, per plantejar-nos a tot el que ara es plantem en 4 diàpos, però crec que aquí vam fer una reflexió molt profunda, no?, de tot el que va sortir, com ordenàvem, no?, com ho ficàvem aquestes 3 caixes i com ens plantejàvem el futur. Molt important, que també era una cosa que sí que la teníem, però potser no la teníem per al comandament, no?, aquests indicadors d'implantació, no?, que ara després la passarem a alguns, per poder rendir comptes no les de poder mesurar, no?, i bueno, com es plantejava aquesta mesura, no? I un dels reptes, no?, que comentava la Carme abans, no?, que com promoure implantar projectes innovadors. Vam pensar, ostres, hi ha moltes coses que hi ha una mesa del doctor Scarrolí, no?, que sempre diu que podem fer per demà, no?, que és un d'aquells urbins, no?, i que també la tenim molt incorporada, no?, les persones que estem treballant i gràcies a ell, però després hi ha aquells projectes a mig termini que potser, bueno, tenen una complexitat mitja i necessiten moure molta gent, i després hi ha aquells projectes innovadors que realment fan un canvi, no?, a l'organització, i com també hem de buscar aquest equilibri entre aquest que farem demà, no?, i aquestes coses, doncs, que al final senten una manera diferent de treballar. Bueno, ens vam plantejar amb aquestes reunions post, no?, d'aquests primers 2 mesos de l'any, bueno, com farem aquest seguiment de les millores i quins indicadors posaríem, no?
i van definir indicadors per als tres grans blocs, no? Millores d'espais i infraestructures, millores tecnològiques, millores organitzatives. I aquí també ho vam dividir una mica amb els espais, amb les coses que identificàvem sobre les que treballàvem. Estem treballant sobre la senyalització, estem treballant sobre els espais, estem treballant sobretot el tema de transformació digital amb el meu clínic, tot el tema de l'accessibilitat, no? Com deia la cama, tot el tema de videotocades, el que el pacient sigui autònom per anul·lar o reprogramar una cita, proves coordinades, les visites simultànies, el gestor de cues, no? que tenim incidències, amb millores organitzatives, no? Bueno, estem treballant sobre la cartelleria i, bueno, aquí hi ha, i a més des de governs moltes bases. Al final l'organització es barreja tot, no? I bueno, hi ha un grup que dinamitza el català, també tenim a veure com revisem la nova marca de la cartelleria i amb tot això doncs, anem a escollir una mica com volem que estiguin les coses posades a casa nostra. No? El taulell també, no? La cinematria és molt important, és l'àrea econòmica, no? S'està treballant tot aquest volum i de fet de tot això no s'ha sortit, bueno, doncs com l'organitzar gent, perquè aquestes hores pic, bueno, potser podem fer altres coses en un lloc que no sigui la consulta externa, no? Dubtes al taulell, no? Començar a monitoritzar què pregunta la gent, per què vol taulell, perquè igual, bueno, si ho detectem, podem fer accions sobre això. I després tot el tema de volums. Tenim hores molt pic, com a totes les consultes de major hospitals de 9 a 1 són les nostres hores d'estrella, no? Però sí que tenim... hem detectat que bueno, hi havia una petició generalitzada amb més ascensors. Bueno, anem a veure aquestes volumetries d'ascensors que realment requereixen uns canvis importants. La percepció de la puntualitat que la tenim recollida amb el gestor de cues l'anem a mesurar. I bueno, una mica hem posat totes aquestes aquests indicadors per poder fer seguiment d'aquestes millores. També vam revisar una mica el programa del model d'avaluació i la idea és, bueno, durant tot l'any fer seguiment de millores i projectes estratègics, seguir amb l'observació al seu dia web, que farem el segon trimestre i el terme seu plató o maternitat, això també ho mantenim. El flux focal de pacients el farem a totes les seus, que fins ara quan fèiem l'observació en un lloc fèiem el flux focal en un altre. Bueno, hem decidit que l'observació la farem alterna, però el flux focal augmentarem la freqüència. El flux focal de professionals amb enfoc assistencial i assistencial també el farem a totes les seus. Ens havíem deixat a vegades si teníem de fer entrevistes complementàries al grup professionals. Jo crec que aquest any el tindrem a tothom inclòs, no? I, bueno, jo crec, i llavors podrem fer comptar amb tots els estaments de l'hospital. L'enquesta transversal, que ja ens fem habitualment un parell de setmanes abans de la jornada de tancament del desembre, el novembre la seguirem fent i farem aquesta jornada de feedback com va fer el novembre. No? Bueno, el que dèiem, no? l'associació ja fa un cop acordat el pla d'implantació, no? I la nova proposta de la senyalització, perquè un dels efectes que ens hem plantejat és que la nova marca de senyalització de la consulta externa de l'hospital bueno, ens tenen que ajudar els pacients, no? I llavors ho vam fer amb ells i tenim ara les primeres reunions i un cop ens hem fet la proposta, la validarem i llavors aquí començarem a treballar per rebre aquest feedback de les canvis proposats. No? Començarem a consensuar tots aquests indicadors de seguiment, identificant quines, bueno, fent les fitxes d'indicadors, no? Identificant la font d'informació, rondes de recollida d'informació bastant i establir aquests serveis per fer un seguiment de l'indicador durant tot l'any i no només quan acabem l'any, no? Fer aquests usos focals amb un enfoc transversal, no? Tenint en compte totes les seus. Al final, bueno, per la nostra estructura estem a tres llocs diferents, però al final som uns de l'hospital, no? I hem de funcionar com a tal i amb les mateixes característiques, independentment d'on s'havien mirat el pacient. I farem, creiem que és important aquest enfoc assistencial i aquest enfoc no assistencial, no? Perquè a vegades són visions diferents, molt complementàries, però bueno, creiem que podíem fer un canvi i anar cap aquí. Ens últim molts projectes, com ha dit la Carme, no? Però, i moltes coses que ja s'han començat a posar en marxa, que surten de manera natural i quan ja vam decidir que es posarien i vam començar a parlar, vam dir, bueno, no, però és que ja vull que ja ha començat i ja tirant, no? Però, bueno, creiem que projectes estratègics pel 2024 són aquests 5, millorar el circuit organitzatiu a la seva maternitat, de l'espai de mare nadó viu a l'IBE
o bueno, és una mica no arribar a terme, no, però l'abordatge de les millores de les estructures de l'àrea de psiquiatria infantil. Això va sortir a través del grup d'experiència per ser una consulta externa i també de l'Universitat de l'Hospital i comencem les reunions la setmana que ve amb l'equip de psiquiatria infantil juvenil per treballar això. Bueno, comença un pilot per afegir el temps que espera visita al gestor d'actuació en un gestor visual a l'aplicació al servei d'atenció al viatger i esperem poder-ho fer extensiu a més llocs. El desplegament del kit de la primera visita i la preparació de les visites, això és molt important per tots els pacients i sobretot és molt important també per a les visites no presencials. I molt important tot el desenvolupament de la proposta de senyalització, que diem que és des de l'experiència pacient hem d'acompanyar en aquesta proposta. I bueno, donar les gràcies a totes les persones que ens han ajudat en aquest viatge, no? Que creiem que ha sigut molt, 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 molt interessant, no? I que la veritat, jo crec que cada vegada hi ha més persones enganxades, no? Amb això, que aixequen la mà quan tenen alguna cosa i que a més saben on picar, no? Si volen desenvolupar algun projecte. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per la presentació. I déu-n'hi-do, no? El munt d'informació, no? Que, bueno, amb la recollida, no? De dades d'avaluació d'experiència pacient amb abordatge qualitatiu i quantitatiu, no? Que s'han trobat i projectes, no? De millora, 61 projectes. Felicitats a tot l'equip. Doncs tenim temps per obrir un temps de preguntes, comentaris. Podeu obrir el micro directament i per la vostra pregunta. Sílvia, hola. Bona tarda. Hola, bona tarda. Mira, jo us volia preguntar, m'ha semblat entendre que dèieu que havíeu habilitat un espai per poder fer videotrucades al propi hospital, no? Entenc, doncs, poder, per qui no té els mitjans, o com ha sorgit, o com vau veure que aquesta era una necessitat que podia, doncs, ajudar, no?, en aquest sentit. A veure, no s'ha habilitat encara, Això surt de les direccions dels instituts en la direcció estratègica i la direcció econòmica. En el seu moment, amb el grup d'experiència pacient de la millora de consultes externes, complementa un grup també molt gran que es va fer amb la pandèmia i prepandèmia, no? Que és el grup de la millora de la consulta externa, no? On es tracten temes doncs, de senyalística, orientació, el meu clínic, etc. Fruit de tot això, es fa un estudi de volumetries i es detecta doncs, que hi ha els pics, no? I que, a més, bueno, els metges faciliten que necessiten un espai per poder fer tranquil, no? Per poder fer aquestes videotrucades amb el temps assignat, entre l'hora que toca i tot això. I es comença a dissenyar, no? I a l'encàrrec que el tenim de fa 4 dies, de fet, assegurar el llum, jo crec que esperem que després de Setmana Santa i estem treballant en un grup que està treballant des del grup de transformació digital del meu clínic, els directors dels instituts que estan participant i quines són les seves necessitats, el grup de la Unitat d'Administrativa Transversal que està ajudarà amb el tema de superar les agendes, a l'àrea d'atenció de la ciutadania, no? Que estem una mica coordinant doncs, l'obra amb la direcció d'estratègia, o sigui que és molt, molt multidisciplinar. I ara, bueno, el repte és un cop ho tinguem, omplir-ho, no? També, i que realment això sigui una realitat. El que caiem des de l'hospital és que el meu clínic és una eina molt potent, que la videotrucada és una molt bona eina. A més, tenim ja l'equip d'experiència pacient mal treballada, com es tenia que fer una videotrucada de qualitat, no? I al final tenim una infografia amb unes directrius de com es queda realitzar aquesta visita i tenim un espai sense interrupcions còmode i exclusivament dedicat a això, creiem que millorarà molt. Ara, el segon repte serà que sigui possible, no? que serà segur i que a més els professionals hi trobin la utilitat i se sentin còmodes amb això. I si això ens ajuda a descongestionar una mica la consulta externa que la tenim de mica bé, ja, doncs serà... Ah. Sí. S'està definint molt bé el perfil del tipus de visita que es pot fer per vídeo.
videotrucada, no? No totes les visites es poden fer telefòniques, hi ha algunes visites que han de ser presencials, no? Llavors, tot això s'està treballant per millorar l'experiència de les persones, no? que facin ús d'aquestes videotrucades. Doncs sí que és un projecte molt, molt transversal i molt, sí, molt innovador, sí, per a moltíssima gent, eh? Sí. Sí, no, i de fet, vull dir, la visita telefònica o per videotrucada no és dolenta per se, no? Per vegades, no, els pacients ho perceben com que perden, no, el tracte humà, però jo crec que si s'és cuidadós, no, si mires a la persona, també es pot fer una bona visita com a complement, no, a les presencials. Doncs, bueno, enhorabona per la iniciativa i espero que sigui una iniciativa d'èxit. Gràcies. Tenim una altra pregunta en el xat, una persona que no té micro i demana si podeu explicar en què consisteix i a qui es dona el kit de la primera visita. Em sembla, no?, en l'última capa com a projecte de millora per aquest pròxim futur. Bueno, el kit de la primera visita és una mica per preparar la visita, no? Quan un pacient va a la primera visita, doncs tenir una miqueta les preguntes preparades que farà el metge, no? Per poder una miqueta agilitzar la visita i estar també més segur d'aquella consulta com anirà, no? Tenim ja amb aquests antecedents una miqueta preparat tots els dubtes, també informar als pacients de com anirà la visita, no? Quins temes es tractaran a la visita. Tot això fa que el pacient doncs, vulgui venir acompanyat o no, si té més informació de com anirà aquella visita. Es tracta una miqueta d'anticipar-te a la consulta i tenir aquest temps de preparació de la persona per venir a la visita amb més informació i una mica més preparat, no? Això ja ho hem provat, hem fet un pilot en una àrea i en principi els resultats són bons i per això és un objectiu estratègic aquest any d'intentar extrapolar-ho amb més instituts o més serveis, no? Perquè creiem que és una eina útil i que realment dona seguretat al pacient i també pel professional. Crec que de moment no tenim més preguntes. En el chat, potser... A veure. Que el meu ordenador és una mica lent. No, res, era per donar-vos les gràcies al comentari. Doncs, si us sembla bé, podem passar, no?, a la següent presentació, perquè ens queda com això, 15 minuts, si us sembla bé. Doncs moltes gràcies, Olga, Marta i Carme. Doncs passem a la presentació de la setmana d'intercanvi d'experiències i ens explica el Joan en què consisteix i totes les activitats de la setmana que hem organitzat. Val, doncs crec que ara estic compartint pantalla i ja veieu la web. La setmana d'intercanvi d'experiències és el segon any que la fem aquí a l'hospital i bàsicament i resumidament es tracta d'una setmana on intentem plantejar activitats, tallers, conferències, xerrades que tinguin un component participatiu i que puguin ser obertes a tothom. I a tothom vol dir a pacients, cuidadors, però també professionals, gestors, investigadores o fins i tot empreses i la ciutadania en general. Llavors, una mica la idea és que al llarg d'aquesta setmana aquestes activitats sempre han de tenir un component de diàleg o intentem que tinguin un component de diàleg. Per fer el programa d'aquest any ens vam basar en la valoració de l'any anterior i vam demanar a la gent una mica que ens prioritzés o que els havia interessat més i que els havia interessat menys en una enquesta oberta on va participar gairebé 50 persones. I després, a l'hora de dissenyar el programa, també vam consultar una altra vegada aquestes persones i hem anat parlant amb diferents representants, no? Incloent pacients o professionals de la casa que ens anessin valorant i que ens anessin ajudant a
a preparar aquesta setmana. Llavors, jo ara, si funciona, que a vegades aquestes coses no funcionen, us passo el vídeo que hem preparat per presentar la setmana, després us ensenyem ràpid el programa i, si hi ha temps, també us volíem ensenyar la nova web de l'Observatori, on potser podeu trobar coses que siguin del vostre interès. Falla l'àudio? Com no? Aviam si ho puc arreglar ràpid, si no, doncs us haureu de fiar de mi. Doncs, bueno, si teniu una estoneta i ganes, podeu entrar aquí a la web i consultar-ho. Llavors, pel que fa al programa, com veieu, són activitats que van de dilluns 11 de març fins a divendres 15 de març, algunes pel matí. La majoria cauen o a l'hospital o al seu voltant. I, com veieu, hi ha diferents perspectives i diferents intencions, no? En el primer dia, la jornada inaugural, hem plantejat una jornada de debat a nivell territorial. Sabem que l'experiència pacient és un concepte que està emergent, que s'estan establint unitats d'experiència pacient a tots els hospitals i que hi ha un esforç també del departament per intentar, si no, unificar, homogenitzar els conceptes i veure que tots estiguem remant en una direcció més o menys igual, no? O com a mínim puguem establir un llenguatge comú en el que comunicar-nos i entendre'ns per les coses que estem fent cadascú, no? Llavors, en aquesta jornada hi haurà un primer debat entre les gerències de Vic, Granollers, Mollet i la nostra. I després també la Lisenda Serra del departament vindrà a explicar-nos una mica com s'està fent aquesta feina, juntament amb el Jordi Pacheco, que és el coordinador del Consell de Pacients de Catalunya. I una mica la idea d'aquesta primera és plantejar una mica, fer una foto de com està el minut i resultat, no? del que és l'experiència pacient a nivell institucional i a nivell territorial, no? Després hi ha una visita guiada. L'hospital té diverses exposicions d'art distribuïdes allà a l'hospital en un programa que es diu Cultura i Salut, i des de Responsabilitat Social i Corporativa faran una visita d'aquestes exposicions allà a l'hospital. Per aquesta visita ja no tenim places, però si algú li interessés molt o tingués interès, encara hi ha passes per la visita dijous, que es repeteix. Després, a la tarda, parlarem de com es pot treballar en xarxa en quant a experiència pacient, no? Complementant la xerrada del matí, presentarem la comunitat de pràctica d'XPA i una associació internacional que es diu Shared Patient Experience, juntament amb la Societat Catalana de Gestió Sanitària, que són diferents maneres de fer xarxa i de treballar i de conèixer el que fa cadascú i de poder compartir d'alguna manera la feina que fem per poder compartir bones pràctiques i aprendre uns a altres, no? El matí de dimarts estarà dedicat a les innovacions i a la tarda farem un taller dedicat a endometriosi i cuina, no? L'any anterior la endometriosi va tenir un paper molt important en la setmana d'intercanvi d'experiències i per nosaltres és un tema que és rellevant i tenim la sort de poder portar molts projectes en aquest àmbit, i un d'aquests és un projecte que estem explorant sobre necessitats nutricionals que tenen pacients amb endometriosi. El quid d'aquest projecte, la gràcia d'aquest projecte, és que sorgeix de la petició de les pacients, no? Són les pacients amb les que treballem en altres projectes que ens diuen: per nosaltres aquest tema és important, creiem que és rellevant, ens agradaria que s'investigués una mica més, i aquí és on arrenquem aquest projecte. Llavors, en aquesta sessió primer hi hauria un primer retorn de resultats del que hem estat treballant fins ara, que es faria de manera híbrida, és a dir, hi hauria unes places presencials allà a l'espai d'intercanvi d'experiències, a la sala Living Lab que tenim a baix, i després es complementaria amb un taller de cuina pensat, no?, per pacients amb endometriosi. Després, dimecres, passem a tenir unes sessions, diguem, més dedicades a la recerca o més enfocades a la recerca en experiència pacient. En la primera presentarem quatre projectes en els que estem involucrats, en major o menor mesura, tant de nivell nacional i internacional, i una mica des d'IDIBAPS i Global, que són els instituts amb els quals ens relacionem, també ens faran una mica una explicació de com la participació i l'experiència pacient són elements que són clau en la recerca, i no perquè ho diguem nosaltres o perquè tinguem interès, sinó perquè les convocatòries de projectes cada vegada requereixen
aquests elements com un element d'avaluació molt, molt important. En la següent sessió parlarem del concepte de valor i de com es percep des de la perspectiva professional i la perspectiva del pacient i de com s'està intentant medir aquest valor, no? Amb fent servir mètriques una mica diferents que intentin canviar una mica la manera en què es prioritzen els recursos i poder-ho enfocar a allò que realment aporta valor als pacients, sobretot, que al final és qui defineixen el valor d'un servei, no? En aquesta sessió parlarem de eines de mesura, com els PROMs, els PREMs, i també de noves eines que poden estar desenvolupant-se, com serien els PRIMs, i també, no està el títol, però també ens interessa molt la mesura de l'ESROI, que seria el retorn de la inversió, però el retorn social de la inversió, no? No des d'un punt de vista econòmic, sinó des d'un punt de vista social. A la tarda estem organitzant una sessió dedicada, enfocada als cuidadors, perquè sempre que parlem de, no? hi ha un debat, no? Sobre si parlar d'experiència pacient, experiència persona, pacient i cuidador. El cuidador sabem que és una figura molt important, que és molt rellevant en moltes malalties, sobretot les que tenen un desenvolupament crònic. I volem dedicar una tarda d'activitats i presentar els recursos que hi ha a l'hospital. L'hospital té un programa que ofereix molts recursos als cuidadors i també presentem recursos que estan recopilats a l'Escola de Cuidadors de la Caixa, no? Que també és una font de recursos impressionant. Però també després farem una mica d'activitat divulgativa que serveixi també per fer una mica de debat i conjuntament. Després, en paral·lel, es dona la jornada de pacients d'oncologia hepàtica, que és una jornada de retorn a aquests pacients que col·laboren en investigació, que col·laboren en millora de processos assistencials en el servei d'oncologia hepàtica, i llavors fem aquesta jornada de retorn perquè puguem explicar els resultats, puguem definir noves agendes, noves prioritats. No? I ja tirant cap a dijous, fem un taller pràctic amb associacions per veure com es poden relacionar amb el clínic. Això, aquesta activitat pràctica neix de la sessió que vam fer l'any anterior amb associacions i la idea és que aquest any li donem aquest component pràctic. No? L'any passat va ser una sessió expositòria on les associacions van exposar, les associacions que són més pioneres van exposar la manera en com es relacionen i com fan coses i els assistents ens van dir ens agradaria que això hagués tingut un component més pràctic, d'acord? Llavors l'any següent el que hem fet és hem preparat més un taller que no una sessió i la idea és treballar i veure com podem compartir eines i vincular-nos amb l'Ajuntament. Després ve la sessió d'intel·ligència artificial. No? Sembla que no pugui ser, que no afegim un espai per parlar d'intel·ligència artificial, però en el nostre cas el que ens interessa molt no és tant el potencial diagnòstic o el potencial de tractament, que és molt gran, que és molt interessant, però ja hi ha molta gent que en parla i que en parla molt bé. A nosaltres ens interessa molt com aterra això a nivell d'experiència de pacient. I per això comptarem amb gent del TIC Salut Social i gent d'aquí de la casa que també està treballant amb temes d'intel·ligència artificial i amb una associació que es diu Civic AI, que bàsicament és una associació de professionals del camp que d'alguna manera doncs, són una mena de think tank de com la intel·ligència artificial ha de caçar amb tot el que és les necessitats civils, les necessitats socials, l'ètica, també. No? Llavors, aquesta és una mica el nostre interès en quant a plantejar un programa d'intel·ligència artificial, no? On segurament també es comentaran avenços, com ara mateix amb motiu del mobile ha sortit tot aquest impuls que s'està donant a la capacitat que puguin tenir els metges, no? De no haver de transcriure una visita, sinó que la intel·ligència artificial pugui transcriure automàticament la visita i incorporar-la a la història de manera que el metge pugui dedicar enterament el temps de la seva visita a parlar amb el pacient, a contactar-hi, a estar pendent de totes aquestes altres coses que són importants i que també succeeixen en una visita. No? Però també volem anar més enllà, no? Veure quines altres necessitats es poden cobrir. Després de la tarda presentem el projecte Coral, que és un projecte que estem fent amb la Fundació Josep Carreras i Atenea Solutions, on estem mirant de fer un mapa i una caixa d'eines per pacients joves amb leucèmia i linfoma. És un projecte que tenim avançat i que ens agradarà presentar-ne els resultats per fer-ho públic i poder discutir-los amb tothom. Divendres al matí
fem dos tallers, un d'eines d'optimització de visites dedicades a professionals de la casa i un de perspectiva de gènere i interseccionalitat en la recerca, també pensant en com aquests dos aspectes que sabem o que molta gent sap que és, cal incorporar en la recerca, però falten a vegades eines de com fer-ho, no? I saber una mica quines indicacions seguir si un investigador vol tenir en compte aquests conceptes a l'hora de plantejar la seva recerca, doncs fer-ho. I finalment acabarem la setmana amb una exposició del que s'està treballant en teràpia amb animals aquí a l'hospital, no? Des del Departament de la Unitat de Psiquiatria Infantil Juvenil tenen molta experiència amb aquesta aproximació i la idea és presentar els resultats i veure si aquests poden tenir una aplicació en altres àrees que pel que sabem i pel context i pel que es fa en altres centres estem segurs de que sí que pot tenir molt, molt recorregut i a més és un tipus d'aproximació que normalment té molt bona acceptació per part de pacients com de cuidadors i per tant ens interessa explorar. Aquesta és una mica tota la foto. La idea era presentar-ho i deixar-ho, diguem, no per escrit, però sí parlat, i que cadascú pugui trobar els seus espais o consultar el programa. No? Si aneu a la web de la Setmana d'Intercanvi d'Experiències, buscant Setmana d'Intercanvi d'Experiències 2024 a Google i entrareu bé, aquí podeu descarregar el programa i veure tot això que jo ara he resumit tan bonament com he pogut. Per últim, també, si us interessa i voleu consultar més coses de l'Observatori, si entreu a la web del Clínic, aquí a l'apartat de pacients, i som nosaltres, l'Observatori d'Experiència de Pacient, també tenim aquí la setmana, i si cliqueu aquí veureu la nova web de l'Observatori, on hem posat una mica d'ordre, hem organitzat, anunciem les sessions clíniques, totes les sessions clíniques que hem fet des de 2022 estan penjades a YouTube, des de 2021, perdó, i es poden consultar. Teniu una mica les publicacions i les temàtiques que hem anat traient al llarg dels anys, les possibilitats formatives que estem desenvolupant, la nostra activitat a nivell de consultoria, participació de pacients, els nostres, diguem, subscriptors habituals i després doncs també, clar, tenim un apartat per la Setmana d'Intercanvi d'Experiències on podeu consultar el que hem de proposar i també l'edició de l'any passat, que també està a YouTube i si alguna cosa us interessa de l'any passat, doncs també és consultable. I jo crec que ja ho podríem deixar aquí. I diuen que tinc una pregunta al xat. Gràcies, Joan. Diuen al xat si hi poden assistir professionals d'altres centres. Tot és totalment obert. O sigui, ho muntem des del Clínic, però la idea és compartir. En totes les sessions hi ha gent d'altres institucions o d'altres entitats que venen també a compartir les seves experiències i no només a professionals, sinó també a pacients d'altres centres i és obert a tothom, vol dir que no hi ha cap mena de restricció i tothom hi pot participar si hi ha algun tema d'interès, doncs hi som molt benvinguts. Doncs moltes gràcies, Joan, per l'explicació del programa de tota la setmana. Bueno, potser que ja són les 4 i hem perdut una mica de gent, doncs si us sembla bé ho podem deixar aquí. I molt bona tarda a tothom. Ens veiem, no?, en 2 setmanes, en la Setmana d'Intercanvi d'Experiències al Clínic i en la següent sessió clínica, potser després de la Setmana d'Intercanvi, segur, doncs al proper mes. Doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots per la vostra presència avui i fins aviat. Gràcies. Adéu, bona tarda. Adéu. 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 Gràcies.
No, no, no.